Avui, sent l'últim divendres d'aquest any, farem un recordatori per a totes les persones que estan patint repressió i començarem recordant els dies que porten a la presó en Jordi Sánchez, que porta 802 dies, en Jordi Cuixart, també 802, l'Oriol Junqueras, 785, el Joaquim Forn, 785, la Dolors Bassa, 676, el Raül Romeva, també 676, així com en Jordi Turull i en Josep Rull. La Carme Forcadell en porta 644. El Carles Puigdemont, ah no, perdona, ara venen els exiliats, ho farà el meu company. La veritat que la lista és suficientment llarga com per a justificar que nosaltres estiguem aquí. Sí? Encara que en Nadal les llumetes de colors il·luminen una miqueta el rètol de llibertat presos polítics, aquí continuem això. I continuant amb la llista de les persones que estan a l'exili, sí? Que vosaltres coneixeu els noms, però va bé que ho recordeu. Carles Puigdemont, president de la Generalitat, 788 dies a l'exili. Antoni Comín, conseller de Salut, 788. Lluís Puig, conseller de Cultura, 788 dies a l'exili. Meritxell Serret, consellera d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació, 788 dies a l'exili. Clara Ponsatí, consellera d'Ensenyament, 788 dies a l'exili. Anna Gabriel, diputada al Parlament de Catalunya, 675 dies a l'exili. Marta Rovira, secretària general d'Esquerra Republicana, 644 dies a l'exili. I està molt bé que recordem els seus càrrecs, no solament els seus noms, perquè els van designar al poble de Catalunya i solament els removran la voluntat del poble de Catalunya i cap jutjat. Moltes gràcies i ara us deixem amb els músics que confiem que ho faran millor que nosaltres i ho disfrutarem. Gràcies.